Quina mala sort que sempre diu. És que és increïble. A un pare, ell... Sí, no, no, molt bé, molt bé. Bueno, pues davant d'una guapa xicona, amb tota l'elegància que li caracteritza, imitado dels tres mosqueteros, la convidarà a ballar de la següent forma. Observeu com ho faré. Vols ballar amb mi aquesta dansa? Ella, que s'ha quedat bocabadà, s'agafa les mans per davant, el peu dret per darrere l'esquerre, el peu dret, i deixant el culet. Yo no sé si ho sabré fer. I el Fabrici a la mà dreta li agafa una mascara a la xicona i tots dos. Per a ballar-la pega una volta i una altra volta i pega un mes. Es donen un mes. I ara hem de recuperar les palmades i dir-vos que ells van pegar volta i quan pare la melodia la xica i ell vos convidaran a ballar a qui li toque, val? No heu de fer res. Vols ballar amb mi aquesta dansa? Ara el culet. Jo no sé si ho sabré fer. Per a ballar no la pego una volta i una altra volta i no la puc fer. Molt bé. Jo no sé si això ho havia practicat també. Bueno, pues ahora es cuatro. Ahora han fallado cuatro personas más.